podem. Vaja, és que si no, la meva experiència és que no s'acaba de sentir bé. Sí, em tens coses estranyes. A mi em passa. Molt bé, molt bé. Bé, doncs, benvinguts i benvingudes a la presentació d'avui. Abans de tot volia donar les gràcies a la biblioteca per fer-ho possible i per organitzar-ho tot tan bé com ho fan i la retransmissió. I donar també molt especialment les gràcies a l'autor, Francesc Serés, que ve d'Olot i ja sembla que estiguem a Olot mateix, ja només amb la seva presència, entre els núvols i l'ambient. Sí, la veritat és que sí, ara és molt bonica també, jo que és una zona que em queda una mica fora de mà, aquesta és molt bonica. Sí, és diferent. Però no tenim volcans aquí. Bueno, tenim altres coses, tenim el mar, és a dir, voleu tot, és que es pot tenir tot. Bueno, però tu has guanyat, tu tens diversos premis i l'últim és amb aquesta novel·la, el segon premi Proa de novel·la, enhorabona, i amb La Casa de Foc, que és el llibre que ara presentarem. Està guai. Francesc Serés és un escriptor. La veritat és que ha guanyat molts premis anteriorment. Sí que havia fet una trilogia de novel·les, el de Temps i Marbres, però això ja fa 20 anys, fa 18 anys, sí. Mentrestant hi ha hagut altres llibres però que no eren novel·les. Sí, sobretot contes, no? Hi ha hagut contes, hi ha hagut obres de teatre, hi ha hagut molta no ficció, per exemple, La matèria primera i després La pell de la frontera, que no és ficció, i això em va ocupar molt de temps. I després també és que, mentre dèiem, bueno, que no escrius? Home, estic escrivint gairebé un article cada 10 dies de mitjana, que són 36 articles l'any, més els articles llargs que demanen per revistes especialitzades i coses així, que dius, és que és molta teca, no? També, vull dir que sí que escrius, el que passa que no publiques llibres, no publiques ficció. Sí, perquè, bueno, és que vull començar... Sí, perdona, perdona. Tinc 1000 coses per preguntar. No, tu pregunta. I, o sigui que anirem a part. Comenta'ns primer de tot de què va el llibre. O el micro? Sí? Bueno, com vulgueu. Com vulguis. Si ens l'hem d'anar a passar gairebé serà... Vale. Endavant. Vale. Hola. Sí, ara millor? Perfecte. No, així està bé, el que passa que te l'aniré acostant i així, si no després ens desinfectem les mans. Vale, cap problema. Endavant. Bé, he donat la benvinguda. Se sent? Sí. I res, al començàvem ja preguntant-li que ens comenti la novel·la, no? De què va la novel·la? Quina és la base? Endavant. Bé, jo també vull donar les gràcies a la biblioteca i a la llibreria i també a l'editorial perquè la veritat és que se n'han cuidat molt bé i des de fa temps de totes aquestes trobades, que no és fàcil fer-ho en temps de pandèmia, és a dir, organitzar tot això a temps i tot plegat, no és fàcil, ja veieu que són uns horaris diferents també, que és a les 6 de la tarda, i que en un dia com avui jo us agraeixo especialment la presència aquí. Jo no sé si tothom l'ha llegit, tothom que està aquí l'ha llegit, la novel·la? No? No, vale, perfecte, doncs així mirarem, ho sentim una mica perquè també hi haurà gent que ja l'haurà llegida, per tant mirarem de no aixafar-ho molt, és a dir, però alguna cosa haurem de dir, La novel·la parteix d'un interès meu per recuperar un temps que vaig viure en un espai que és el Sallent, en un llogaret, i en el qual hi vaig viure gairebé 8 anys, entre 7 i 8 anys. I ve també d'aquesta necessitat de donar forma a uns records, però més que de donar forma a unes memòries involuntàries o a unes memòries prematures, també les ganes de dir, anem a veure si podem crear una ficció, anem a veure si podem donar una forma acabada a un temps concret i determinat. I a partir d'aquí sí que és veritat que es barreja, perquè no és cap secret, perquè ho he explicat en altres ocasions, sí que es barreja ficció i realitat, és a dir, hi ha moltes coses que són reconeixibles i hi ha un paisatge de fons, un decorat i uns personatges fins i tot que són reals. Què és el que passa? Home, que la trama, la consecució, podria dir que són reals també, perquè són molt aproximat a coses que he viscut, que he sabut, gent que he entrevistat, però que no passen al Sallent, estrictament, o que no tot passa al Sallent. I es tracta de fer una reconstrucció d'un temps i de veure si a través d'una història que es recorda, a través d'una història que una vegada l'has llegida t'ha de donar voltes, no? T'ha de donar voltes. I ha de reproduir una mica el que em passava a mi
amb el temps que vaig viure al Sallent, que per què no me'n despegava, no? Per què continuava vivint allà, per què continuava des d'Olot anant-hi a caminar i quan ja estava a Barcelona, els caps de setmana hi tornava a caminar aquelles serres, etc. Doncs perquè hi havia una proximitat afectiva, no? Amb tot allò, i sobretot una proximitat de memòria, no? de memotècnica, de veure com allò s'havia acabat incorporant a la teva vida. No? I d'aquí és on surt la novel·la. El procés de construcció d'una novel·la o d'escriptura no és un procés, o almenys en el meu cas, tampoc, i amb això no vull ni sentar càtedra, ni doctrina, ni establir com s'escriu una novel·la, perquè penso que ben bé no ho sap ningú. Això ho podem dir a posteriori, no? Quan ja ha passat. El que sí que hi havia era un interès de donar forma, no? De formalitzar, de dir com recordaries tu aquells anys a través de quina història és prou potent com perquè t'aglutini els records, no? I sobretot també perquè la faci traduïble als altres, perquè els altres la puguin compartir i perquè els altres, si pots, els hi puguis donar una història que també la recordin. Aquesta és la vanitat i és la voluntat de tots els escriptors, fer que una història es recordi, que una història tingui aquest punt de transcendència amb el temps, donar-li una forma prou arrodonida, prou, diguéssim, factible, factible, que pugui viatjar amb el temps. És a dir, que això encara es pugui llegir d'aquí X anys. El temps dirà també, és a dir, el temps dirà quant de temps és X anys. I la història va de l'aproximació que fa un nouvingut a una família d'una zona molt determinada. Una família que té unes característiques molt concretes, una família que és gairebé meitat de família, perquè li falta l'àvia, li falta el pare, és una família incompleta, no? I d'alguna manera aquest que arriba allà, que és un personatge que podríem dir això en termes químics gairebé, és un radical lliure, no? El que fa és intentar complementar aquesta gent. I jo el que he intentat escriure és una novel·la que més enllà del lloc on passi, més enllà dels seus personatges, més enllà... que sigui una novel·la amb neguits contemporanis, que no sigui una novel·la que només es pregunti pel passat, sinó que interpel·li directament al present. És un present que ja no és el d'avui, els temps van molt de pressa i avui és 2021 i hem passat una pandèmia que aquí no surt, evidentment, perquè és un altre moment, no? Però sí que crec que moltes de les preguntes que es fan als personatges d'aquesta novel·la són preguntes que són vàlides. És a dir, no és que siguin vàlides perquè només han passat 10 anys, sinó que són molt, molt, molt vàlides encara. És a dir, aquesta idea de la necessitat d'omplir la vida amb un sentit, no? Però a més de verbalitzar-ho, de dir és que jo necessito que això tingui un sentit, tingui alguna mena de camí, alguna mena de nord, no? Doncs em sembla que això no és una pregunta que ens la puguem deixar de fer després de la pandèmia, tampoc, perquè ens ho tornarà a posar aquí. Què passa? Que això té unes coordenades absolutament locals. Absolutament locals. És un lloc molt concret sobre el qual no s'havia escrit res. És a dir, sobre el Sallent, estrictament sobre el Sallent, no hi ha una literatura. Quina és la part interessant també? Home, que hi ha una literatura perifèrica del Sallent a pocs quilòmetres, no? Per exemple, Eugeni d'Ors estiuejava en línia recta a 300 metres. A 300 metres. I té un llibre preciós que es diu... Segur que la part important l'heu sentida, us sona molts, que és l'oceanografia del Tedi. Normalment es publica amb un petit opúscul que es diu Històries de les Esparregueres. I és del Mas Esparregueres on ell anava estiuejant. En Pla va deixar unes proses magnífiques de la vall de Mieres, de la vall de Sant Aniol, de Santa Pau, no d'Olot, amb això els olotins estan molt emprenyats, no es pot tenir tot, i fins i tot hi ha un llibre d'història que surt en el llibre, no? Hi ha un llibre d'història d'un historiador que estudia estrictament el Sallent, però a més situa Can Mau. És a dir, Can Mau, la casa, surt en aquest llibre d'aquest historiador, no? És a dir, em va fer molta gràcia això perquè és com un plec en la història, no? Tu estàs vivint en una casa de 1587 que un historiador
inclou en el seu llibre d'història medieval, no? I que després arriba fins a 1587. Clar, tot aquest joc de miralls és un joc interessant. Tens la macrohistòria, tens la història de tota la vida, tens un món contemporani que es desenvolupa, tens l'arribada de la primera crisi gran, és a dir, entre cometes, nosaltres tenim la primera crisi gran, estic segur que per edat vosaltres n'heu viscut altres de crisi, perquè les crisis se solen oblidar i dir, bueno, ja no ha passat això. Sí, les crisis del textil, les crisis econòmiques dels 70, etc., tot això ja ha estat, el que passa és que nosaltres tenim una memòria molt fràgil, però bueno, arriba la del 2008, que és una crisi global, que és gairebé, les característiques que té és que se n'ha parlat molt, hi ha molt de text sobre aquesta crisi, sabem molt bé què va passar, gairebé en temps, no en temps real, però al cap d'un any sabien exactament on estaven el començament, etc. Bé, això arriba als llocs i fa la gent partícip de la pròpia història global que està vivint, per tant les interpel·la, no? I el que fa aquesta família és enfrontar-se a un segle molt canviant, molt canviant. Clar, nosaltres estem parlant de 1587. Com gestiones al present la quotidianitat en un moment en què sembla que tot passi avui, ahir, i que la setmana passada ja ni ens en recordem. Vull dir, fets molt tràgics o molt importants que han passat en aquest país, sembla que no ens facin tant de mal només per com ha passat el temps. És que no ens en podem ocupar d'aquell desastre que vam fer, no? Què ha passat amb la independència? Gairebé no hi pensem, no hi podem pensar tant perquè és que el temps ha passat també molt de pressa. És un factor, no dic que sigui l'únic, no dic que sigui l'únic. Però si amb el temps s'ha accelerat tant, que aquesta gent se'l troba, no? I es pregunta, no? Què fem? Com ens enfrontem nosaltres amb aquest món nou? Un món hipertecnificat, tot molt d'imatge, quan hi ha moltes coses que no són ni tècnica, ni són imatge, ni són present absolut, sinó que són històries, són continguts, són narratives llargues i són històries complexes. No? Aquesta és la trama de la novel·la. No? Després hi ha una altra trama que és evident que aquests personatges els passen coses. No? I aquí tu m'has de dir on arribo i on no arribo, per la gent que ho ha llegit i on no la gent que no ho ha llegit. Però aquesta és la història. Sí, perquè m'interessaria, vull dir que el llibre, el guai del llibre és deixar-te portar per ell, no? I anar trobant, perquè és un món dins un altre món, al costat... Ara perdoneu, jo he fet un discurs més pedant, però ella ja m'està portant cap als personatges. Ella ha de vendre el llibre i ja m'està portant cap als personatges. Sí, i vull parlar dels personatges, perquè d'entrada el narrador, vull dir, també és curiós, perquè és el noi de Can Mau, vull dir que no té un nom. No té un nom. I en Jordi de Can Sol. Et vull preguntar-te sobre els personatges, quins són reals, vull dir, o quins són els que t'han inspirat directament. Com els has anat treballant, construint, els personatges femenins, el Carmina, la Mar, vull dir, totes les altres famílies i els noms, perquè m'ha cridat molt l'atenció, no sé si... Els noms? No, vull dir, perquè trobo que tot encaixa perfectament, no? Gràcies, això. El Sallent... Bueno, la Vall del Cer existeix, Sí, per això. És que fa gràcia amb alguna cosa perquè dius, bueno, tinc una amiga que quan va arribar diu, home, tu havies de viure aquí, no? Cerers, a la Vall del Cer, diu, gairebé no... Però és curiós perquè el foraster arriba i dona nom a les coses. I per a mi, per exemple, és un rierolet, que és el Cer, però és que allà mai ningú li ha dit la Vall del Cer. I és a partir d'ara que la gent li comença a dir la Vall del Cer, saps? La Vall del Cer, i s'ha quedat, no? O, per exemple, hi ha un altre topònim, que és el que descobreix el protagonista quan arriba, que és la Gola del Llop. La Gola del Llop són els darrers revolts que hi ha abans d'arribar al Sallent, no? Que són revolts com molt de serp i que passen per sota d'uns arbres que s'acaben creuant a dalt, no? Que fan com un túnel. I ell quan passa i veu allò il·luminat per sota, té la sensació que entra una gola del llop. Doncs bé, la gent del Sallent ja comença a dir la gola del llop. Bé, està bé això, a mi la veritat m'agrada molt, no? Però dit això, els personatges són imaginats. Can Sol no existeix. El lloc de Can Sol sí, és a dir, el lloc
l'altre dia que vam presentar, l'altre dia em va fer molta il·lusió perquè vam presentar el llibre al Sallent. Aquesta ho és d'una pastisseria? Sembla Que sí, és... Oh, Per favor. És el d'allò, si em pots estar aquí fora mateix. Ja quan sortim ja ho veurem, perquè vindrà de gust. El senyor és peculiar, el senyor és peculiar, ja ho veuràs. No, però està bé. Els personatges, evidentment, són inventats. N'hi ha que no, els secundaris són tots reals. Els secundaris són tots reals i és un petit homenatge. És a dir, quan he utilitzat he canviat els noms i ho vaig canviar els dies abans d'enviar-lo a impremta. Perquè realment jo amb aquesta gent hi vaig estar molt bé. I són gent molt... molt maca. No sé, la vaig trobar gent molt sencera, molt autèntica, molt noble, molts d'ells, amb els seus defectes com tothom, però vam tenir una relació molt bonica. Aleshores els vaig incloure i és un petit homenatge. Fixa't que no hi ha cap personatge, o hi ha uns quants personatges que no són... És a dir, si no pateixen són reals, si no pateixen són reals, perquè tampoc volia que ningú se sentís malament per això. Però sí que hi havia una idea de dir quins personatges de tots els que recordes de la teva vida crearies, no? I també heu de pensar una mica que jo era molt contrari sempre al tema del biografisme, no? D'explicar les coses per la vida pròpia, etc. Però finalment té a veure. I aquest llibre també, faig un petit parèntesi, ha estat un petit refugi per tants anys d'articles en premsa sobre política. Clar, penseu que vaig estar, començo el 2011 al País a parlar de política. Era complex, era dur, no era el millor ambient per parlar de política, no? Durant tots aquests anys. I després del referèndum doncs això s'acaba i m'agafen a l'ara i estic 2 anys més, però va ser molt intens tot això, perquè també feia que anava a cobrir manifestacions i ho vaig viure d'una manera molt intensa, com molts de vosaltres, estic convençut, i això era un petit refugi. On no hi deixava entrar res de tot això. Evidentment la crisi hi entra perquè si no seria fals. Com pots parlar de 2008-2009 sense els efectes de la crisi, no s'ho creuria ningú, aquesta gent viu en un altre món. Però jo necessitava uns personatges que a la vegada fossin propers, que jo els hagués observat. Per exemple, la Mar és una noia que vaig fer classes fa molts anys, se li sembla molt. La Carmina se li sembla molt, també una persona que vaig conèixer molt. I el Saurí és un Saurí que el vaig conèixer, sí. Bueno, n'he conegut 2 o 3 de Saurins. Passa que després, clar, tot això té unes altres normes, i la novel·la té unes normes que li són pròpies, i t'escup coses, és a dir, si tu li intentes posar el que no li toca, el que no li agrada, tu després tu llegeixes i dius no queda bé i t'ho fa saber, i fins i tot quan tu ja no ho veus, i li dones a llegir un altre, que és la feina d'un editor, et diu, jo aquestes pàgines no les veig tan clares, o aquests paràgrafs on tires més cap aquí tampoc, i això està dist... I comences a escoltar i és una feina posterior d'arrodoniment, no? Però quan construeixes els personatges, has de pensar que són éssers vius, és a dir, que éssers vius que al mateix temps el lector els ha de poder completar, que no els hi has de donar molt mastegats, perquè si no... Aquí, per exemple, hi ha una cosa que, no perquè no sàpiga, sinó perquè és que no hi ha gaire descripció física dels personatges. Hi ha un moment que els descric, però no hi torno a dir... Per exemple, no hi torno... Si he dit una vegada que té el cabell blanc, no hi torno a parlar mai més d'aquells cabells blancs. No insisteixo en això, no... En canvi, el que m'interessa és que els hi passa per dins. O les accions, no? Jo penso que les accions els van definint el caràcter, van definint els anhels, van definir les expectatives que tenen, les pors, les inseguretats. I aquesta penso que és la part més interessant de la construcció, no? Hi ha una tasca d'observació? Sí. S'assemblen a personatges reals? Molt, perquè és que hi ha una part que jo trobo que és, perdoneu, que jo la trobo que és fantàstica, que és una mica un... És com si tinguessis el passi ara mateix, com si tinguessis el teu passi per mi. Ara mateix, quan he vingut cap aquí, et fan
el trobaré, sí. Fan el passi perquè puguis anar, jo què sé, imagineu-vos que ara tinc una mica de problema amb el cotxe, doncs m'aturen, dic, bueno, doncs mira, vaig aquí i tal. Doncs a l'ofici d'escriptor una mica tens el passi. Llavors pot ser tafaner. No cal que siguis maleducat, però pots preguntar. O tu almenys penses que pots preguntar, una altra cosa és contestar. Pots, diguéssim, fer de drapaire. Mireu, abans d'ahir presentava un llibre de la Carme Junyent, que és el català efervescent, segur que el teniu a la llibreria. Estava fent en anglès de library, i quan sortia vaig veure que buidaven un pis. Hosti, vaig arribar a Olot a les 10:10, saps, del vespre. Per què? Perquè em vaig entretenir remenant tots aquells papers. Clar, això és un vici també, la part de l'entrevista. Ara, per exemple, estic entrevistant una família. Una família que soc molt proper a ells i els ha passat una cosa. S'estan divorciant per un motiu molt concret. Són molt amics tots dos, però s'estan divorciant. Són molt amics, vull dir que no... I hi ha una part íntima que requereix molta entrevista, perquè me l'he hagut de guanyar molt. No tothom se sent còmode preguntant ni contestant, però jo ho necessito. Necessito perquè això em complementa una part de molta lectura. Els llibres no substitueixen la vida no substitueix els llibres. Llegeixes molt, però al mateix temps necessites també la carnalitat, és a dir, has de poder-te demanar, ara no entrarem però per què anem vestits com anem vestits? És a dir, per què unes sabates i no unes altres? Què ens fa por quan sortim de casa? Què pensem dels nostres veïns? Què han pensat de nosaltres els nostres veïns? Tot això és un joc de narrativa, també d'introspecció, perquè també obliga a dir com me sento jo, sense caure en massa, entre cometes, en massa fleumismes ni en massa autoajuda, però si dir, a mi què em fa por? I si a mi em fa por això, i em fa por fins en aquest extrem, a l'altre què li fa por? O què vol? O què li falta? Hosti, això són preguntes que són... Perdoneu que ho digui així, però estàs jugant una mica amb foc. Perquè estàs jugant també amb la matèria humana. I la matèria humana, després, tots ens pensem, perdoneu que ho digui així, que hi ha un judici. Això ens fa molta por, que quan se'ns descriu, involuntàriament se'ns fa un judici. Perquè s'accentuen unes coses o unes altres. Doncs amb els personatges passa el mateix. Els personatges, aquí, cadascun d'ells, hi ha una nena que està tocada, que està danyada, que es perdrà, diuen. Aquesta nena es perdrà. Què vol dir que es perdrà? Que no té un mapa aproximat. Però això ens passa molt a molts de nosaltres. Hi ha moments a la nostra vida, si has tingut una vida molt, diguéssim, molt endreçada, però com hagis canviat gaire de lloc de vida, de parella i de feina, això ja es multiplica el caos, Hi ha gent que ho ha fet molt, això. Per tant, això et fa preguntar també sobre les possibilitats d'explicar-ho d'alguna manera, de donar-li una forma. I aquí s'entrecreuen moltes vides, la de l'avi, la de la filla, que és la mare de la nena, i la de la nena. I què tenen? Perdoni, amb això acabo, Tenen una cosa que jo la necessitava en aquest món molt, perdoneu que digui així, molt feixuc des d'un punt de vista d'escriure sempre articles, d'escriure, vinga, ara un altre article polític, i un altre, i un altre, i un altre, i vinga, ara manifestació, i ara crònica cultural, o ara treballs sobre projectes culturals, etc. Que és màgia, tenen un punt de màgia. Què els hi passa? Tenen un poder, tenen un do. Tenen un do que és molt creïble i molt prosaic, que és el de trobar aigua. Aquest do, ja sé que diu molt humil perquè no són superherois.
No són gent que sani, no són gent que... Saurí. És un saurí, Sí. però un saurí, fixeu-vos que és com el superheroi més proletari, per dir-ho d'alguna Jo ho manera. vaig buscar al diccionari. Però ho aneu conegut algun? No, val. Però això és molt freqüent. I no és una cosa infreqüent. Jo, quan vaig publicar això, un exalumne meu de la universitat, fa molts anys, em va escriure un correu llarguíssim, però llarguíssim, o 4 pàgines, explicant la vida del seu avi, que vivia a 10 quilòmetres d'allà, a Falgons, i era saurí. I em deia, com es deia el saurí del Seny? Dic, home, no, que m'ho he inventat, que m'ho he inventat, però és a dir, que n'hi ha bastant, no és una cosa inhabitual. I troben aigua, de veritat? Troben. De veritat. Això sí que no mentiré, perquè és que... I jo m'he conegut un que era una fura. Sí, perquè a vegades diu, com pot ser? Com pot ser, sí. Bueno, doncs aquesta és la cosa que jo m'he preguntat també a la novel·la, que diu, com s'expliquen les coses que no pots explicar? Què vols dir que és el més proletari? Bueno, el més proletari vull dir que no és un Superman, vull dir, és una persona que té un poder que no és, entre cometes, habitual. Jo no sé trobar aigua, jo... No. Si digués trobar aigua aniria cap al mar. Va amb la vareta o què? Eh? Va amb la vareta o no? Bueno, aquest anava, el que jo descric aquí, n'hi ha que no van amb res, Intuïen corrents. Sí, n'hi ha que no van amb res. Aquest, el que jo vaig veure, arrossegava un cable elèctric, amb la punta pelada, i l'anava arrossegant. Com si arrossegués un pal, no? Un bastó, que no anava fent així, sinó que l'anava arrossegant. Sí, els que portaven els cotxes abans que deien que... Allò d'electricitat estàtica, més o menys. I en tenia diversos allà al cotxe, ja molt gastats, perquè tenien les puntes així esmolades de tant passar-los i tal. I jo el que vaig veure era això, però clar, amb una fiabilitat enorme, i això sí que és veritat, que aquesta persona la trucava a les grans empreses. Perquè potser tenien un mapa geològic que els deia unes coses i deien, no piqueu aquí, que encara que digui això, jo no picaria aquí. Clar, això és molt bèstia. Que vingui un enginyer i faci un tall, un geòleg faci un tall estratigràfic i digui, l'aigua pot sortir per aquí perquè hi ha uns esquistos, hi ha no sé què, no sé què, i ell digui, sí, però et pica allà. Pica allà. I clar, potser tirar per aquí significa perdre, no sé, un mes de feina. I potser picant allà no costa res, és a dir, simplement provar-ho, no? Clar, vull dir, quan dic proletari vull dir això, que no és un superheroi, entre cometes, que pugui volar ni que pugui... De fet, no és ni un superheroi, és algú que té un do i que té una desgràcia. Però clar, aquesta construcció d'un punt de màgia i després també, si m'ho permeteu, que és una cosa que ha estat coincidència això, però que m'ha agradat que passés. El llibre jo també penso que és una mica una festa. Al llibre passen coses que, diguéssim, és un lloc bonic o especial, amb una gent especial, amb una sèrie entre cometes, també, per què no dir així, una mica de festa, una mica d'aventura. No és un llibre per començar a patir llegint-lo, sinó que tu volies que fos allà una festa. I finalment, clar, va sortir al novembre, portàvem ja des del març 8 mesos o 7 mesos de patiment, allò de dir, quina pena, no? I penso que va tocar això, penso que ha tingut aquest èxit precisament perquè també ha ofert com un contrast, no? És a dir, estem tancats en un lloc, aquesta gent està gairebé com lliure, no? I té un punt de cosa festiva, no? Que també tenen els personatges, tot i que la història té una tragèdia, m'enrotllo molt, però talleu-me quan vulgueu, talleu-me quan vulgueu, no passeu ànsia, perquè si no jo també estaré més còmode. Pues, hi ha una cosa que quan preparava, no, que venies així, no, i he estudiat una miqueta i he vist que, clar, havies estudiat Belles Arts i Antropologia. Sí. I clar, això encaixa perfectament amb tot el que dius de l'observació, no, de l'apreciació, perquè és dir, no? Perquè realment en aquest llibre hi ha tot això, no? I és fantàstic com ho has... Bueno, es tracta, a veure, lo de l'observació,
jo parlo per mi, és a dir, no puc parlar pels altres escriptors ni estic fent un judici de valor sobre si s'ha d'observar. Hi ha gent que no observa mai res i que escriu meravellosament bé, vull dir que no... Jo dic el que necessito, el que m'agrada i el que d'alguna manera em dóna sentit també, no? Aquesta cosa d'observar els altres, de tenir-los en compte. I sí, la cosa aquesta per exemple, de no voler esborrar mai fotos, no? Tens les carpetes, tinc no sé quantes carpetes del segell, encara no hi havia mòbils en càmera, o si n'hi havia, eren molt fluixos, jo diria que no n'hi havia encara. Però hi havia les primeres càmeres digitals, o hi havia càmeres digitals ja bastant evolucionades, i on tenia una i havia fet moltes fotos, no? Doncs bé, aquestes fotos no sóc incapaç de llançar-les, per exemple, perquè em donen raó de moltes coses. Clar, sense això què fas? És a dir, bueno, no sé, jo personalment, no els altres escriptors, però jo ho necessito realment. No hi ha res que m'agradi més que prendre molta nota, que treballar molt sobre el terreny, bueno... Són tòpics, i no vull que ho agafeu com un clixé, perquè també hi ha la impostura, no?, de dir, bueno, jo faig això com donant-te una mèria... De veritat, que no és cap importància ni és res, no? Però sí que és veritat que, per exemple, jo sóc incapaç de sortir sense la llibreta. Per què? Perquè no saps mai quan veuràs una cosa que l'hauràs d'apuntar o la gravadora no acaba de ser el mateix, però sí que el procés d'observació per a mi és fonamental, és gairebé com l'exercici d'estil, no? Bueno, anem a descriure això, no? És a dir, ara és el que passa, que això és molt perillós, anem a descriure algú d'aquí, això... Però és veritat, és a dir, anem a buscar una persona, no? I a demanar-nos per què porta aquest tipus de botes, o on va, o per què es mou així. Totes aquestes preguntes són... Fa cara d'espantada, quan dic això ja... Que no em digui mi. No, però és veritat. I després això hi ha una deformació professional, que ho he de dir així, que és el temps que has estat de professor. Vaig estar 4 anys a la universitat i aleshores tens 120 persones a cada moment, no?, en l'amfiteatre. Aleshores tu vas observant, vas traient categories, no?, i intentes una cosa que és molt... Però intentes anticipar-te, no? Aviam per on vindrà aquest... No, és que has fet classes a adults, has fet classes a nens, classes a estrangers, has treballat amb moltíssima gent, i tot això és impossible, però si és un luxe, és com una biblioteca humana, no? El que passi, viva, cadascú amb la seva història, cadascú amb la seva... No tothom té una novel·la, evidentment que no. I no tothom t'interessa, però de sobte trobes algú que dius o allò que t'explica aquella persona te serveix. Doncs d'això es tracta, no? L'observació, almenys a mi em serveix moltíssim. I aquests personatges, doncs, tots tenen aquests trets, no? Aquests trets, a més, intentes construir coses diferents, que no siguin redundants, no? Perquè això també passa, diu, bueno, aquest m'ha fotut 3 personatges aquí, resulta que són tots el mateix. Si això no té una intencionalitat, també és un error, perquè algun ja fas. En canvi, per exemple, hi ha un personatge que és el Ramon d'Aiguanegra, que és molt sorneguer, no? En canvi hi ha el Joan de Llancers, que és més... I encara hi ha el Jordi, que és molt sever al començament i fa una evolució. Bé, doncs es tracta de buscar aquestes complexitats permanents, no? Tots són complexos, no que tinguin complexió, que tenim complexitats a dins, no? Això es tracta. Sí, la veritat és que queden... Jo és que no sé, jo tinc aquí, és voldre i doldre perquè no sé què puc explicar i què no, vull dir, però després... Com s'ha rebut per allà dalt, que els Garruts són gent molt especial? Doncs no... Jo el que he parlat a la gent del Sallent i de Santa Pau, és que penseu una cosa... És una cosa també molt... Sí, però penseu una cosa. Jo vaig fer un llibre que es diu La matèria primera, que anava sobre entrevistes al món del treball. És a dir, el 2006, quan
aquest país lligava els gossos en lloganissa i ens anàvem enriquir, tothom parlava d'hipoteques i tot. Jo vaig dedicar gairebé un any i mig a entrevistar treballadors, treballadores, mestres, gent de l'àmbit del treball. I ja estan gairebé les seves entrevistes al llibre, bueno, se van llegir i tot plegat, però saps qui no el va llegir? Ells. Sense un repeixat. Però gent que és gairebé la seva vida. Curiós. Sí, però això passa. Això passa. Nosaltres tenim aquesta, perdona que ho digui així, aquest punt de morbositat per dir com ho hem vist. I la veritat és que jo, fins allà on jo ho he vist, la gent a mi en cap moment, ni molt menys m'ha dit això no ho hauries d'haver explicat. No, perquè tampoc, perquè són històries universals. És ficció, no deixa de... És ficció. Primera és ficció, no? Segona, fixa't, sí, no sé si l'has llegit o no... Sí, el narrador és el que surt una mica més, entre cometes, més... fa paper una mica de tonto, no? És un Parsifal medieval, és aquell que diu... Però que té una tradició, això. És a dir, per poder explicar una història, entre cometes, has de tenir el cor net. Abans, ser ignorant era sinònim de ser bona persona, perquè tu no tenies els coneixements que et feien, entre cometes, però no vull dir pecar, és a dir, fer alguna cosa dolent. Doncs aquest personatge també arriba allà i no sap res. Bueno, passaria a tots, és que això és versemblant, perquè és que tu arribes a un lloc i dius, no sé, aquí he arribat, però... Sí, però és normal, però quin lloc no és tancat? És que això és curiós. Jo no conec, mira que he viscut a llocs, és a dir, perquè he viscut a tot arreu. No conec en cap lloc. Se m'ha dit, vine, que et farem una festa de benvinguda i ens presentarem tots. Això no ha passat. Sí, això no ha passat mai. Hombre, el personatge al començament també li costa. Clar, però és que tot... I a la gent també. Però és que... Hasta que passa un temps. Imaginem-nos que jo ara arribo a Calella. Bueno, Calella. Em passaria... No, però... Són molts. Sí, però raó de més. Cada lloc té les seves normes, té les seves regles, no? Però jo també he estat en llocs que m'ha costat molt. I, per exemple, als llocs... He treballat per moltes empreses diferents i en molts col·legis. A tot arreu trobes el mateix comportament, Sí que trobes algú que parla amb tu, però no de sobte tu arribes a un lloc i home, que bé, que a tu t'estàvem esperant, bienvenido Mr. Marshall, no, home, quina alegria, som tots molt oberts. No, normalment és un procés, com a tot arreu, d'aproximació, de confiança, de desconfiança, lògica, perquè dius, bueno, aquí arriba un altre, aquí som molt pocs, això és fràgil, porta bones coses o en porta de dolentes? Perquè si en porta de dolentes, ostres, són pocs i aquest ecosistema és molt fràgil. I és normal que la gent sigui desconfiada perquè volen conservar una part de la seva existència. És a dir, què li passa al protagonista? Que només li comencen a fer cas quan ell ha arreglat la casa i les feixes. Què pensa la gent? Home, encara que se'n vagi ara, mira, ja ho ha deixat millor del que estava. I són ritus de pas. Són ritus de pas que demanem a totes les comunitats. Algú que arriba i que fa un esforç per aproximar-se als altres. Si arriba un tio que fa música alta a les 5 de la matinada o a les 4, fa festes, t'ho deixa tot brut, perquè això pot passar. Tu no saps qui arriba. El que passa que aquí posem epítets i descripcions de dir no, és que són molt tancats i no sé... La gent, jo tampoc surto a rebre, m'entens? És a dir, quan jo ja hi era i arribava algú, tampoc sortia a rebre'l allà, no deus parar. Entens? Vull dir, espavilem-nos tots, no? Que per això hi ha una... Saps? No... Va haver-hi un moment que teníem por de, bueno, que ara vindrà molta gent, no? I sí que ha arribat gent. A vegades la gent que té la pell molt fina, no? I, a veure, que no deixa de... Sí, bueno, això, clar. Però pensa que, per exemple... La gent que surt més mal parada, que no són ni aquells dos traficants, perquè els dos traficants són dos, com un Quixot i un Sancho imaginaris, no? Que no... És gent que es podria identificar a Olot venent quadros, per exemple. Aquest ja ens veiem de lluny. Sí. I tu pots dir, bueno, això m'ho he inventat.
Però La no... Salle no hi ha ningú que es pugui identificar. Sí, mira, hi ha unes persones... Secundaris, els Sí, secundaris. hi ha unes persones que sí que... Per exemple, el Colàs i la Berta són dos amics meus. I són persones increïbles. Home, què he fet? Situar-los en una escala de poder, diguéssim, per sobre del narrador. I expliquen coses. Que tonto que ets. Per què no ho veus? El Ramon d'Aigua Negra existeix, es diu Ramon. I jo el trobo que és una persona encantadora. Sap les coses, com jo i com tothom, però aquesta escena s'hauria pogut donar així, entre ell i jo. Jo me l'imaginava dient, què hauria fet si fa això? On comença aquesta història? Que jo me'n vaig anar a dormir allà dalt, me'n vaig anar a dormir a la muntanya durant uns dies. Fantàstic. I quan vaig anar a dir, però tu t'has sonat o què? No tens un llit a casa? Diu, sí, jo li deia sí, però és veritat, a Sant Julià del Món hi ha una... És que és especial, a Sant Julià del Món l'han renovat i el terra està fet amb tires de ferro. Sembla un somier enorme, perquè seria com d'aquí a l'escala. I això fa que, si vols dormir allà, és relativament còmode. No deixa de ser ferro, però, bueno, poses un matalasset d'aquells d'escuma del sac de dormir i dorms. I té l'avantatge que si tens allò no hi ha gaires bestioles, és a dir, que pots dormir sense gaires bestioles, que això també és una putada, et pots a dormir i te lleves, tens alguna paparra... Parlant de bestioles, ha sortit el tema que no volies fer patir el lector, però clar, les primeres pàgines hi ha escorpins. Bueno, però és que... Com se pot estar tranquil en una casa que hi ha escorpins? Hi ha escorpins, en aquella zona? Sí. I a la casa hi havia, també? Sí, això és veritat. Això és veritat. Eren petits, més gros eren així. Sí. No, home, bueno, petits, però això no són... Vull dir, no eren de pam, amb un... No, sí. El que passa que veus això és divertit perquè això crea història. Això crea... O sigui, tu quan arribes a un lloc dius... Hòstia, he d'anar a parlar amb els veïns. Vosaltres teniu tants escorpins? Per exemple, i jo me n'adonava que els nens, per exemple, els nens dels veïns no els donaven cap importància. Però tu no te n'has trobat? Diu, sí, diu, jo ahir me'n vaig trobar un. I què vas fer? Diu, vaig saltar l'escala. Pot ser que no es tinguin por, no? En canvi teníem pànics als serps. Cosa que jo als serps, com que m'he criat amb serps, a Saidí, no ho fan per res. Els agafaven de petits, els agafaven per la cua, tal. Clar, pensa que a Saidí omplíem els camps d'aigua. Això vol dir que n'hi havia per tot arreu. I són beneficioses, ens les estimaven perquè ens mataven els talpons de la cosa. En canvi, escorpins no n'hi ha. Hòstia. I ara ja no, perquè al final els agafaves amb la mà i els posaves en un pot, els treies, i sobretot si tenies visita anaves mirant i ja... Hòstia, I jo me'n recordo, per exemple, la meva dona que va venir allà, el segon dia va posar el peu a l'espardenya i el va treure ràpid, no? Perquè en tenia un. Clar, això sí, però més enllà de l'anècdota, la gràcia és, jo fixa't, com defineixes pors, no? És a dir, com una cosa tan insignificant, jo me'n recordo, quan el vaig veure realment és com explico un llibre. Em desperto i el veig allà, això a uns 40 centímetres, vaig quedar paralitzat. No l'havia vist. Aranyes grosses a Saidí també n'hi ha moltes, però no... escorpins. A més són bitxos raros. Però després, clar, penses, és una escamarlà. No, bueno, perdoneu, és a dir, és... Sí, clar. Bueno, no, vas... I al final, bueno, és que hi ha dies que estàs tan cansat que dius, bueno, em vaig a dormir i dius, avui no he mirat a dins del llit. Avui no he mirat. Després sempre miraves. Feies així... Si de cara, no? Sí, i llençols clars,
Però sí, jo què sé, després, per exemple, m'empipaven més els mosquits, al final t'empipaven més els mosquits que no pas els escorpins. Dormies amb una mosquitera, no? Aquelles, mosquitera per dormir, i sí que una nit sentia crac, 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 que era un escorpí que intentava pujar per la mosquitera. Vaig dir, bueno, tu ja farà, no? Saps? No, que no. Però més enllà d'això, l'important és, perquè fixa't que a una novel·la li podries posar moltes coses, però sapigues si t'ha sentit. L'anècdota dels escorpins... T'estensa una mica, i al mateix temps també, em sembla que també ajuda a fer diàlegs amb els personatges. Exacte, és a dir, hòstia, el que te n'adones és que la novel·la és una història de complexitats, també. Llavors te demana com explicaràs tot això que passa, no? Com explicaràs, perdoneu, que de vegades m'aparto una mica al micro, com explicaràs tot això que passa? Com lligaràs tota la història, que quedi equilibrada, que quedi en una forma plausible, no? Que el lector vagi entrant, no? I tu al final, amb aquesta cosa de Master of Puppets, no? Del que porta les titelles, no? Que són els que van passant per aquí, també li puguis guiar al lector, no? I és una cosa bastant... Però aleshores has de pensar quantes coses expliques també, no? Perquè no sigui una cosa excessivament barroca, que no diguis, bueno, prou històries, no? Tot això li passa a aquest senyor. No? Has de fer una cosa que sigui plausible, que sigui creïble. En aquest cas, que t'hagi passat no vol dir que la sàpigues fer creïble, al tanto, Poden passar coses molt increïbles, molt impressionants i dir, bueno, això no ho he sapigut explicar bé. Però aquí està també, tires 7 anys pensant-la, remodelant-la, etc. Però sí, això... És curiós, la relació que tenim amb la vivència pròpia, el valor que li donem. Això dels escorpins, per exemple, surt de tot arreu. Jo pensava, bueno, no sortirà tant, una cosa més anecdòtica. Hòstia, tothom... El fet de viure una casa amb escorpins, tothom el neguiteja, no? És que no és habitual. No és habitual, però fixa't una cosa. Tots teníem la... Jo perquè estava de lloguer, Aquesta casa tenia molts escorpins, per què? Hi havia una raó. El forn de pa, que tenia adjacent, no l'havien tapat bé. Llavors, el forn de pa, que era tot... Diguéssim, la casa gairebé comunicava amb l'exterior, amb un forn de pa humit, allà mal rejuntat, per allà entraven totes les bestioles, i finalment la boca del forn de pa entrava dins de casa. Per tant, allà entrava de tot, menys lleons, de tot. Què passava? Que les vespes havien fet uns nius enormes. Mentre hi havia vespes hi havia menjar pels escorpins. Quin era l'avantatge de la meva casa? Que no tenia tèrmits. Perquè hi havia uns formiguers que s'havien fet allà per aquest menjar també tan grossos que els tèrmits no s'hi acostaven. La casa dels veïns era plena de tèrmits. Estaven tot el dia preocupats pels tèrmits. Seguien gastant no sé quants diners posant trampes químiques i tot plegat. Bueno, cada lloc era... I cada vivència era diferent. Llavors, Cansol una mica reuneix moltes de les coses que tenien algunes de la gent d'allà. Cansol és la casa fictícia, Una altra cosa, el que jo he vist és el llibre més llarg. Però una cosa, si teniu preguntes també feu, vull dir que nosaltres estem aquí encantats, però que jo encantat de... La part més bonica és quan pregunten els lectors, vull dir que nosaltres anem parlant però que sentiu-vos lliures de... I jo encantat, que després ja vinc jo. Vale. Sí, és que dues coses. Una que està molt treballat aquest llibre i m'encanta perquè sembla tan fàcil. Ja no ho és. No, és com quan veus el Fred Astaire, com veus algú que fa tan bé i li surt tan fàcil. Això no cal que surti, el del Fred Astaire m'ha arribat a l'ànima perquè és un dels meus mites. Què li has donat? No, m'ha donat xocolata. És cert, perquè és molt fàcil de llegir, però està molt treballat. Vull dir que està molt bé. Bueno, també hi havia una cosa, sí, no, hi havia una cosa, jo necessitava també una història, sabeu aquell adjectiu que li posem als cotxes que diem, és un cotxe alegre, saps, com accelera, que això us deia abans, ara potser ja no es diu tant, però us deia, com accelera, que tingui aquesta cadència, no? I jo necessitava, ho dic així, necessitava gaudir escrivint-lo i reescrivint-lo. És a dir, que si l'escrivies ho gaudissis i que si el reescrivies també ho gaudissis. I
I jo he utilitzat moltes vegades la paraula festa perquè em sentia fent una festa, i fins i tot la portada primera que m'ha presentat no la volia, vaig dir, hòstia, això m'ho fareu, unes manlletes, no sé què. I quan m'ha presentat aquesta dic, mira, sembla una mica de verbena, no? És a dir, pot ser una cosa molt tràgica, però al mateix temps com una cosa, una explosió, no? Una cosa com si caiguessin confeti o bueno, no sé, és a dir, i tenia ganes de gaudi. Sí, que funciona. Bueno, doncs... No, però és que en tenia ganes també. Sí. Jo personalment tenia ganes de gaudir escrivint, de que la gent pogués gaudir-lo. És a dir, que digués, és que no ho he pogut deixar. La primera que li va passar va ser la meva dona. El Word el vaig passar a EPUB i l'e-book, el llibre electrònic, el va llegir i es va quedar enganxada. Sí, és un nen bé poc objectiu perquè dius, clar, és de proximitat i la teva dona t'estima molt i dius, igual, encara que no li ha agradat, ha estat aquí enganxada i ha fet teatre, no? Llavors l'editor, el jurat del premi ja va dir, hòstia, em sembla que estan aquí molt enganxats i tot plegat i tal. Bueno, i sí que és veritat que després va haver-hi una sèrie de consells finals, doncs algunes parts, tu tampoc no t'ho veus això, i això és normal, però això és bonic, això no ho agafo com un demèrit. Quan algú t'aconsella sobre el llibre, i diu, escolta, Francesc, jo aquesta part, o aquestes reflexions d'aquí, o aquests diàlegs, jo potser això, treu, aviam com te funciona. I això m'han ensenyat que ho he d'escoltar molt, perquè és la part bonica, no? També de quan algú te diu si una part li ha funcionat més o menys, doncs això és interessant, no ho has de fer tu tota la primera. No passa res, tu, hi ha procés d'edició que és magnífic, això. No, però hi ha sortit un bon gruix de... Sí, però fixa't que jo penso, i sóc sincer, jo ara mateix no eliminaria res, és a dir, no sé tu, però no, i pots dir amb tota la franquesa del món, vull dir, de dir, si hi ha alguna part que dius, home, això m'ha cansat, jo sí que ho he vist en alguna crítica que s'ha dit, poder, no sé què, d'acord, però té una raó de ser, té un sentit en aquell punt, no? Que també vols que, bueno, s'entengui més la complexitat, també és un joc de dir, bueno, encara que te costi, encara que ho repetim, es repeteix per alguna cosa. No, però personalment a mi no se m'ha fet ni llarg ni pesat, ni continuar la lectura, però sí. Que ja és un bon... Sí, el que passa que, fixa't que... No és una novel·la de 200 hores. No, però són les més habituals, no? Sí, però fixa't que la història de la novel·la, també, és la història de la complexitat, de tenir un relat llarg, no? Arribar a un punt que no... És a dir, que les nostres vides són tan complexes que tenen molts punts de vista, tenen moltes anades i tornades. Bueno, és la llibertat del creador de fer el que... Sí, però aleshores també, fixa't que la forma també mana. És a dir, tu pots fer el que vulguis, el lector és sobirà i dirà si li ha agradat o no. Pots fer més breu, o van apareixent els... Sí, però fixa't això, és a dir, hi ha una cosa que tu vols, també, que és... I en altres llibres, per exemple, no he pensat tant en això. Per exemple, La pell de la frontera és un conjunt de treball sobre la immigració. Clar que vull que interessi, però hi ha altres coses que passen per davant. En canvi, aquí sí que hi havia una voluntat, i perdoneu que ho digui així, una mica d'illa del tresor, de recuperar un espai de lectura, no? De dir, hòstia, vull que em passi, o m'agradaria saber fer això. I això ve d'una entrevista, que sempre ho has tingut al cap, això, però una vegada vaig entrevistar a un periodista del New Yorker, que també estava a The Atlantic, un tio que es diu George Packer, que té un llibre boníssim que es diu The Unwinding, que es diu el Rumbe, se va traduir aquí a Debate o alguna cosa així. El vaig entrevistar i no sé com va anar, perquè ara he intentat trobar la pregunta que li vaig fer, potser encara ho dec tenir gravat en algun lloc, i em va dir, diu, Francesc, don't forget we are entertainers. No oblidis que estem aquí per entretenir. Que hi ha una part que és consubstancial. No siguis pesat, no siguem pesats, perquè la gent no té temps per ser pesats. Pot haver una pel·lícula llarga, però no pesada. I
que pot ser pesat en 30 segons, és a dir, hi ha gent pesada en 30 segons i hi ha gent lleugeríssima amb 900 pàgines. Però aquesta idea de dir no siguis pesat mai Bon consell. és un bon consell, sí. I la forma el que intenta fer és això. I això és un repte també. Perquè ganes d'explicar coses en tens moltes. I pensar-te que ho saps i que és molt interessant allò que dius. La vanitat, això és una màquina poderosíssima, i aquest dimoniet el tens allà. I què llestes, i què? Fot-li, saps? I després arriba la novel·la i diu, és que això no s'aguanta. No és tan intel·ligent. En aquest sentit, jo el que trobo molt bé és que fins que no comencen a passar coses, fins que no comencen a passar coses al conflicte, no es fa pesat de llegir, és a dir, al començament és com una... És una novel·la d'aventures, no?, al començament. Una entrada, i en canvi, a pesar que no són reflexions, converses, petites relacions, no, però dius, bueno, sí, tinc ganes de continuar llegint, fins que llavors arriba ja al conflicte. Bueno, és aquesta cosa de dir... També com fugir de moltes coses, perquè aquesta cosa de dir, bueno, sí, és un entertainer, però no posis una explosió a la primera pàgina, ja. Saps allò que deien de les pel·lícules de Hollywood? Diu, una bona pel·lícula és que comença amb una explosió. Home, no, fotem. No, tampoc estem aquí per entretenir, però tampoc perquè sigui l'objectiu principal. L'objectiu principal és un altre. I aleshores el que has de pensar és com basteixes una història, que no és fàcil. I no hi ha regles, o sigui, no n'hi ha gaires. Hi ha més coses a evitar que coses a fer. I aleshores dius, bueno, que tot aquest espai de llibertat, de creació, d'escriptura, com l'articules? Comences... Hauria pogut ser un llibre molt llagoter, depèn del començament. És a dir, un tio gos apallissat que arriba allà amb el tractat per la vida. Bueno, joder, ja, tio, vés a fer punyetes, ja. No volem més gossos apallissats, no? No volem més gent que pateix el jo interior, que no sé què. Aquest tio no té temps. Té fred, té escorpins, té un gos. Vull dir, la vida no el deixa en pau, està bé. Quan ja té una mica organitzat li arriba una nena que diu que vol fer classes. Tota aquella família tan complicada, tan complexa, perquè sembla que sí, però a poc a poc vas veient... Bueno, mica en mica, no? Mica en mica. Mica en mica, també és la cosa aquesta que hem dit al començament, de no... Ara tenim de seguida... Volem la solució ja. Sí. Solució triga. No arriba. No arriba del tot. No arriba del tot. Vam saber què va passar. Ho imaginem, però no arriba del tot. Ha quedat en l'aire. Sí, ha quedat en l'aire, no? El Jordi és moll. Ara agafo una... No té importància si va passar o no va passar. Jo penso que l'enigma és... No sé si té importància, però se sobrepassa per elevació, no? L'assumeixes. Les conseqüències de la filla i les assumeixes. No sé què hauria passat. No sé què hauria passat. Però està bé que hi hagi parts que no estiguin resolt. No sé què volia dir vostè. Bueno, diverses coses, he anat apuntant mentalment. Primer de tot, un comentari tonto, és a dir, un saurí és una persona que penso que pot tenir interès, però és curiós que precisament estem parlant a la Garrotxa i llocs que està ple d'aigua, similars, i en canvi que hi hagin saurins en allà. A veure, és el comentari tonto, allò de dir, sí que sé que en un moment determinat és bo el que deies tu, que l'aigua no està aquí sinó que està allà, però és curiós precisament que en allà, que és un lloc que... el lloc que plou més de tot Catalunya... És aparent, és aparent, perquè fixa't que és veritat que hi ha aigua, però no hi ha res, és molt difícil fer recs. És a dir, on jo vinc no hi ha aigua, però és molt fàcil fer recs. És a dir, al Pla de Lleida, per exemple, fer un canal és relativament fàcil, pots recte i és pla i ja està. No tan pla, no tan fàcil com això, però pots... En canvi allà has d'elevar aigua si vols fer no sé què. I els rius són molt curts, i és veritat que plou. Però els rius no porten aigua a tot arreu. Trobar la font és important. Trobar la font pel bestiar és important, no per regar camps. Llavors això sí que passa. Després passa una altra cosa que és molt curiosa aquella zona orogràficament, perquè l'aigua de l'estany de Banyoles es veu que ve de l'Alta Garrotxa, és a dir, que és una capa freàtica, és una cosa raríssima. No és fàcil, també hi ha les parts volcàniques que això, l'aigua té un comportament diferent.
hi ha molts tipus de terra i de roca diferents. Aleshores sí que era zona especial per això. Ara, sí, no, però que és... Llavors, l'altra qüestió, em sembla molt interessant, veig que quasi tothom ha llegit el llibre, molt bé, jo també el llegiré, però sí que hi ha una cosa que m'interessa dir i comentar, que és que avui dia estem en una època que tot és immediat, per tant, fixeu-vos-hi tots plegats, i tu ja ho saps, el primer, que tots els llibres, moltes novel·les avui dia es fan 180-190 pàgines, frases curtes, res de subordinades, tot telegràfic, etc. I tot ens interessa perquè volem la resolució immediata. Aquí he vist que al final és d'aquells oberts, o que sobrepassa, com has dit tu, bé, és igual, em sembla interessant. I llavors, aquí també hi ha una altra cosa que penso que també pot ser molt interessant, que és a dir, no és allò que jo tinc un contracte amb l'editorial que he de fer una novel·la anual, amb la qual no m'hi puc dedicar, sinó que he tingut temps suficient, 4, 5 anys o 6, per escriure una novel·la llarga que he pogut pensar, repensar els personatges, les situacions i tot això. Això em sembla molt interessant. Bueno, a veure, jo el que intento fer és no desmereixer mai l'altre perquè no sé què em tocarà fer a la vida, vull dir, no, ja voldria jo tenir contractes per fer novel·les, allò que em permetessin, no? No, però sí que és veritat que... Mira, de vegades la llibertat, o sigui, la llibertat d'escriptura és el sinònim de la manca de llibertat, jo si m'explico bé, de dir, pensa-ho bé, escriu-ho bé, treballa-ho bé, i gairebé dona gràcies per poder-t'hi dedicar. Ja sé que potser no és una cosa, potser només expresso bé i potser aquesta cosa no l'estic dient bé, i qualsevol que m'estigui veient ara per aquí, ara com que queda tot gravat i tot, no sé, igual diu, quina bestiesa, no? Però sí que, que t'hagis de trobar el temps per escriure i guanyar-te la vida d'una altra manera que no sigui aquesta, et possibilita un espai de llibertat, de fer el que creus que has de fer. No vol dir això que no hi hagi novel·les meravelloses per encàrrec, ni que hi hagi autèntics xurros fets des de la llibertat més absoluta. Una cosa mai no garanteix res, no hi ha una garantia. Però sí que em sento còmode amb aquest nivell de llibertat. I què vols escriure? Què et ve de gust? La resta és tot feina, és llevar-te d'hora, treballar, solucionar molts problemes diaris... Això, treballar moltíssim per poder obtenir un temps per poder escriure. Això no soc diferent de ningú. Què passa? Home, que m'agrada molt llegir, m'agrada molt escriure. I intento comprar amb el meu treball el temps per poder llegir i poder escriure. Si a més pots escriure i si a més pots fer un llibre, pots acabar publicant un llibre que agrada, hòstia, això és un luxe. Jo m'ho miro amb... Ho dic de veritat, amb un privilegi enorme. Un privilegi enorme que em publiquin un llibre que té aquest gruix. Que a més, potser se'n ven uns 10.000. Si multiplico les hores de lectura que m'han dedicat la gent, jo em trobo molt afortunat, Clar, què costa això de llegir? Posem-hi unes 15-20 hores reals, multiplica-ho per 10.000, són 200.000 hores, que m'han dedicat. Molts anys, Sí, bueno, ho dic amb agraïment. Ho dic amb agraïment i sense, perdona, sense allò, sense lleporia, sense, oi, gràcies, no, ha passat. Celebrem-ho. Quan tardes tu a escriure això? Hòstia, és molt, mira, el procés d'escriptura és... No fas com una roba, o sigui, embastes primer i després vas polint, o...? És que saps què passa? Que al començament això tenia una altra forma i la vas canviant amb el temps. El temps també t'ajuda a veure-ho d'una altra manera. I no em fa per res dir-ho, Al començament hi havia molta reflexió sobre si jo seria capaç d'explicar aquesta història. Que n'hi ha una mica, molt poqueta, però de bo, que hi havia pàgines que jo era un autèntic plom. Han desaparegut. Per què? Doncs perquè, home, per què ho has d'explicar, això? Ja està. Estem aquí per entretenir. Sí, estem aquí per entretenir. Aquest és el consell quan te poses... Perquè també hi ha una cosa que és la vanitat, quan t'agrades molt, no?
merdes a la taulada, perquè això no passa, no ho dic mai de mi, però hi ha un punt que dius, ai, com m'agrado aquí. Depèn, hi ha moments també, conforme et fas més gran, és curiós, ets capaç d'anar més a barraca. Quan era més jove, hòstia, revisava més. Ara no reviso tant, potser perquè sé on anar més... I no t'ho sé dir. Mira, hi ha un moment que és màgic, que això sí que ho he trobat. Això ho he recuperat, amb aquest llibre. Va haver un temps que costava molt escriure i vaig deduir que era la manca de concentració per l'ordinador. I ara he tornat a escriure a mà. I des que escric a mà, treballo molt. Escric més de pressa. Em concentro... Sí, perquè és que m'agafo, me'n vaig en un raconet, amb una taula, una cadira i una ploma i sí, mira, tens els teus fetitxes, tens un paper que sigui bo, de 90 grams, que sigui satinat, que estiguis bé, però també és el mateix espai íntim de la lectura. Quan agafes un llibre, fixa't com estàs aquí així, doncs estaries escrivint igual, amb una llibreta una mica bona, un llapis, un bolígraf, una ploma una mica decent, tampoc cal que utilitzo uns bolígrafs que valen 2 euros, vull dir que... Ja està. I això sí que me noto que a més suposo que també té un punt de, perdona que ho digui així, no m'agrada la paraula, però un punt terapèutic, un punt de concentració, d'allunyar-te, d'apagar els 2 mòbils, la feina i el personal, i deixar-los a l'altra habitació, o deixar-los simplement a l'altra habitació, posar-los en silenci, i aquestes 3 hores, igual que llegeixo, ara escriu, ara, hòstia, aquella cosa que volia, va, vinga. I també hi ha un moment de concentració, que això, aquest és el gran drama, o és el meu gran drama, la manca de capacitat de concentració, perquè un ordinador tens 1000 estímuls. Jo estic temptat de veure si hi ha un ordinador que no tingui connexió, que no tingui res, que sigui només un processador de textos. Sí, ja ho sé, que tinc una casa que encara... Però saps què passa també? Que passo tantes hores treballant amb l'ordinador que li agafo un fàstic a la pantalla. Li agafo mania. O sigui, és com si fos brut, saps? Utilitzar la mateixa eina per tot el que faig durant el dia, gairebé hauria de canviar d'ordinador. Mira que són tots iguals, que al final és una pantalla amb un teclat, però com si tingués la necessitat de canviar i que no hi hagués res de la feina allà. És un ordinador diferent. Una mica fric, això, perdona, però algo que separi, que talli. I l'única manera que he trobat és a mà o encara més friqui que això és escriure a màquina, però també ho faig. Tu poder contents, no? Però els que no som versats en la matèria, clar, escrius i dius, hòstia, això no me queda, això ho he desordenat, i llavors, clar, l'ordenador és molt maco, no? Pim, pam, pam, pum, i sense escriure res més et queda una cosa... Sí, no soc tan endreçat perquè tampoc, quan escrius, tampoc no tens una... A veure, ara fas una cosa i després en fas una altra, perquè també jo no tinc un temps allò per dir, ara faré i tinc 15 dies aquí per... No, això no ho he tingut mai en la vida. O sigui, això està fet a ratos perduts. Sí. Sí, és difícil que jo aquí hagi estat més de... No he tingut mai... O sigui, aquest estiu sí, perquè vaig dir, la vull editar jo i que ja vaig estar 3 setmanes. Això ha estat un extra, no 3 setmanes, no 2 setmanes, però 2 setmanes treballant amb això no ho he tingut mai. No, és nits i caps de setmana. És nits i caps de setmana. Hi ha una imatge, si heu vist una pel·lícula, que tampoc no m'agrada, però hi ha una imatge d'aquesta pel·lícula sí que em va quedar, que és aquella dels espartans, aquella dels 300, que és del còmic i tot això, que hi ha un moment que els espartans estan allà a les Termòpiles i venen tots els perses i ells es queden amb els escuts, i és una escena que és molt bonica, és l'única que m'agrada d'aquella pel·lícula, però que és quan els empenyen molt i els van fent retrocedir, veus que apuntalen els peus i la sorra no poden. Hi ha un moment que es fa el silenci i és perquè les coses s'han equilibrat.
pas és estret i per tant, per molt que empenyin, només poden... I en aquell moment ells els empenyen ja. Jo tinc aquesta sensació amb el temps, constantment. Empenya temps, acabar ràpid la feina, fer-la molt bé, molt professionalment, per tal de que no torni, estigui tan ben feta que no et torni, i aleshores dedicar-nos. O llegir. I això sí que és... Però això també és una lliçó, perdona que ho digui així, d'humilitat, no? De dir, bueno, el món tu no... Si no ho fas no estarà escrit, el món no està aquí esperant que tu siguis un geni que escriguis i no et donarà temps ni... Però que ho dic sense acritud, ho dic amb molta naturalitat i molta assumpció de, bueno, està bé. I això també et fa ser més logístic, més estratègic, més tàctic, de dir, bueno, quan escriure això? Això encara no. Agafa les notes, deixa-te-les aquí, avui no. Espera't. Això penso que potser el dissabte tindré una estona. Posa-t'hi. Tindré 3 hores, posa-t'hi. Has d'anar així, és a dir, per exemple, la tasca, una cosa que està bé, si tens capacitat de concentració, és que la tasca d'edició, una vegada ja tens el llibre, i és reescriptura, treure, posar i tot plegat, ostres, jo me l'emportava a tot arreu, jo m'imprimia 4 pàgines i de casa al metro, i al metro, i fins a feina, em feia, avui 4 pàgines. Les 4 pàgines, només 4, 4. Però 4 cada dia. Bueno, és que no hi ha... Perdoneu, no vull sumar-ho així, però... No hi ha més. No hi ha més. És el que... No hi ha més. Tinc la pregunta per anar acabant, Va. que no sé si voleu acabar o no, jo crec que no, que és molt interessant, però a veure, els autors, en aquest cas tu en concret, davant d'això, això som gent molt interessada amb els llibres, però som 7 o 8, tenint en compte que fa 20 anys normalment potser les presentacions eren una mica més potents que ara. Com ho veieu? És frustrant? No és frustrant? I després, el canvi que representa començar a fer presentacions online a la qual no teniu el contacte directe amb la gent. Això t'afecta o no t'afecta? Mira, això és un luxe. Bueno, sí. No, això és un luxe. Que hi hagi algú, fixa't com parlo jo del temps, que hi hagi algú que del seu temps, del seu estalvi, es compri un llibre i dediqui unes hores de la seva vida a llegir-se'l, això no té preu. Dic així, siguin 7, siguin 8, t'agradaria grans audiències, però hi ha molta gent que escriu, som el país que som també, tenim diguéssim, escolta, respecte absolut, això és un luxe. Mira, jo tinc llibres com La pell de la frontera, que d'aquí un mes se'n tornarà a parlar. Perquè tornaran a haver-hi els immigrants a Lleida i algú dirà, el llibre de referència d'això és aquest llibre. Això no té preu. Que a algú li hagi agradat un llibre teu de 500 i pico pàgines i vingui aquí i digui, m'ha agradat. I no és la teva dona? No és la teva dona. Això és molt bonic. Voldries que fos més? Sempre. El llibre va d'això, de la gent que sempre vol més. Vull més, necessito més. Bueno, escolta, hi ha gent que té una guerra, que li cau una guerra a sobre, és a dir, nosaltres estem parlant d'un luxe que és que algú amb el seu estalvi s'hagi gastat els diners en un llibre, l'hagi llegit i pugui parlar de tu a tu. I això és el cercle cultural perfecte, que no ens n'adonem del luxe que tenim en aquest país. Ho dic així. Que voldria que fos més? Sí. I voldria que fos amb música i amb cinema i tot. Bueno, per això treballem. No? I la segona part, he fet clubs de lectura online meravellosos. De fet, els 3 que he fet, o 4, hòstia, cap queixa. Cap ni una, no me vol. Això no ho substitueix. També us diré una cosa, veure's amb mascareta també és un rotllo, tu. Perquè no saps mai si la gent No, les expressions canvien molt. I si hi ha una mica de distància ja és l'hòstia, tu. No saps mai si algú riu o què. També estem en un lloc fred, sempre hi ha aquest risc, etc. Perdoneu que ho digui així, és poc alegre. No té...
No obstant, això és molt bonic, és a dir, que jo estic molt content, no us ho prengueu així ara per l'altre costat. Ho dic només per comparar-ho amb el Club Digital. Què permet això? Home, el Club Digital jo espero que sigui una cosa que, per exemple, si jo he d'anar a Pont de Suert, des d'Olot, és que m'he d'agafar un dia. Aquest dia no el tinc. Trobo que és poc democràtic dir això perquè tot hauria de poder arribar al país, a qualsevol punt del país, en condicions i fer un club de lectura presencial. Tant de bo. Però com a opció, hòstia, és fantàstica també, i molt ecològic, és a dir, no has cremat gasoil per anar allà, que també està bé, I... La gent pot estar allà menys, digitalment, o igual? No, jo penso que és molt similar, Sí, és que és molt... El que passa que no és el mateix, La gent en principi prefereix el club de lectura d'aquí a la biblioteca, es veu clarament. Absolutament. L'hem fet 5 mesos online i la gent demanant, algú dient, a veure si algun dia ens veiem les cares. Perquè estem tots que necessitem això. Escolta, jo amb ella el més normal és que ens haguéssim arribat i haguéssim fet 2 petons, que haguéssim anat a fer un cafè abans, Però, perdona, és que no sap ni on anar a fer pipí. Si vas amb el cotxe i dius, hòstia, està tot tancat, no sé què, és tot molt incòmode. Aquest és el principal problema, no l'online. L'online, escolta, és meravellós. La part aquesta, no per substituir-ho sempre, però, per exemple, si jo tinc més de 2 hores de cotxe, la veritat és que em comença a fer mandra. Quan era més jove, la veritat, se me'n fotia, però jo estic veient que em vaig fent gran, que ja... No, és veritat, és a dir, i que allò de sortir d'un club de lectura a les 8 del vespre, que si és gaire lluny, si és hivern, si és de nit, hòstia, em fa mandra. Depèn de com, sí, perquè no dir-ho així, no? Ara poder-ho combinar les dues coses és fantàstic. Què més vol dir? Jo que fa un Sant Jordi normal. Ara, també us diré que el món, tal com el teníem muntat abans, amb aquell estrès, allò d'anar tot arreu, totes les presentacions, hòstia, era esgotador, Allà a l'altre extrem. L'altre extrem. Hòstia, anava molt apretats, Però ho digui així, no? Sí, suposo que tampoc no acabàvem de disfrutar tot, tant com... Bueno, és que passa tot com una exhalació, no? Dius, també una mica, perdó que ho digui així, la novel·la té alguna de contra el temps, d'impugnar el temps que vivim, també, de dir, hòstia, ara que tot ha de ser píndola, ràpid, curt, tal, intel·ligible, no, el relat encara dura. És contra, no? Gairebé sembla una cosa contrària. Una cosa íntima, que tu estàs aquí sense que funcioni res, que només és llenguatge, que no hi ha cap foto, que no hi ha cap imatge. I és bueno, hòstia, això és fantàstic, no? I que continuï funcionant. No sé, jo ho considero una cosa increïble. Però no, aquest aprofitament de la cosa digital, i a mi em salva la vida, No, en sèrio, i els clubs de lectura, no tots els clubs de lectura, la discussió digital sobre continguts, crítica, llibres, és per aprendre'n, bueno, ho sabeu, vull dir, la quantitat de coses que trobes avui interessant, és que és inabastable. Volia preguntar, ja per acabar, què estàs llegint o què ens recomanaries, o alguna cosa que us Ui, mira, és que sabeu què passa? Que jo ara llegeixo molt en anglès, i això és un problema perquè hi ha moltes coses que no estan traduïdes. Us diré llibres que us poden agradar, vull dir que un de molt... Dic diverses coses, dic 5 coses així, després un llibre excel·lent que s'ha retraduït ara per la part de la Xènia Diakonova és El mestre i Margarida. Això ho trobo una autèntica delícia. Això ho trobo, jo el tenia en la traducció vella del Manuel de Seabra i
em va fer riure molt. M'estimo molt aquella col·lecció de Venècies, però aquesta traducció realment és molt bona. I l'edició és molt bona, amb uns dibuixos molt macos. No és perquè sigui la mateixa editorial, us ho dic de debò, perquè el següent, sí que us ho puc recomanar també, és el llibre del Bosch de Begunyà, dels Angles Morts, que és una novel·la diferent, d'aquesta, molt diferent, i del qual jo penso que és una molt bona novel·la també. Una altra novel·la, El crim i càstig, la nova traducció del Miquel Cabal. Aquí, perdoneu, parlo una mica de mi, però jo he fet la introducció. I és una novel·lassa, una edició increïble. I és un clàssic que és impressionant el que ha fet el Miquel amb aquest llibre també. Coses així més estranyes que estic llegint, més estranyes no, aquí hi ha per exemple la biografia del Philip Roth. Està en anglès, encara no està traduïda, però és Philip Roth, que és un escriptor nord-americà meravellós, va fer la seva biografia i l'estic llegint és gairebé una altra novel·la. Sí, què té d'especial? Què té d'especial? Home, que explica una part de la història dels Estats Units a través de New Jersey, a través d'una mirada dels jueus immigrats, que és una cosa molt interessant, la veritat. I així, per acabar, una cosa que vaig llegir, crec que està traduït al castellà, Rata Nature, que és un llibre de l'Annie Dillard, és que jo l'he llegit en anglès, que es diu Teaching to Talk a Stone, que és ensenyant a parlar a una pedra, ensenyar a parlar a una pedra. I si t'hagués de dir un text que em va... no sé, em va agradar molt, el primer relat, ara això ho dic com una marcianada, però és de l'Annie Dillard, i és el relat de com ella i el seu marit van a veure un eclipsi de sol total, com es desplacen fins a un lloc que fa molta gent de veure un eclipsi total. I és un relat d'unes 30 pàgines. I va fer una enveja. Però això és bonic, perquè no estava previst. Vaig agafar aquest llibre, vaig començar a llegir, hòstia, quina cosa tan bonica. Quina cosa tan bonica. I amb aquesta cosa tan bonica, que és un eclipsi de sol, no? A Can Sol, doncs ho fem a rodonia, no? I una cosa encara Digues. sobre el llibre. El personatge del Jordi, que té llums i ombres, però en principi potser moltes llums, pel que ha hagut de viure, diguem-ne, a tu et sembla que quedarà com un arquetip d'un patriarca... Home, ets molt amable, No, ets molt amable, jo t'ho agraeixo. No, jo t'ho agraeixo perquè... No. I no és la teva dona. No. Tu has pensat, després d'haver-ho fet, o mentre l'estaves fent, si tenies algun referent com aquesta persona que... des d'un punt, perquè té un talent... Això que ho feu, ho graveu? Ho graveu, És que si no em diria alguna cosa. Per permet aconseguir poder... Mira, saps... I diguem-ne, quin referent tenies? O després, quin referent penses que pot tenir? De coneixes algú del cinema, de la literatura, que pugui ser aquesta persona que el seu territori el controla? Mira, quan s'ha publicat aquest llibre, hi ha hagut una mica de polèmica pel fet de si era autoficció o no autoficció, que són debats d'escriptors són molt pelmes i molt pesats. Els debats, no els escriptors també de vegades, ho som. I dèiem, és que el narrador ets tu, no és tu, no és que... Escolta, el que més s'assembla a mi dins del llibre és en Jordi de Can Sol. No el narrador. És el que més s'assembla al que sóc jo, el que jo faria. No com a Saurí, però com a caràcter. Per tant, gairebé et respondria amb allò que va dir Flaubert. No, jo et respondria amb allò que va dir Flaubert. Que li van dir, bueno, qui és Madame Bovary? Va dir, Madame Bovary, sóc jo. El Jordi de Can Sol, sóc jo. Uau, quin final. L'arquetip.
Bueno, sí, no sé, però sí. Molt bé. Aviam, que esto continuaria, però és que està molt bé. No sé per què m'he posat la mascareta per dir-te això. Ai, una pregunta. Com és que hi ha tants de professors d'instituts amb novel·les catalanes? Perquè, bueno, el professor d'institut és una figura important. Penseu que és una figura important perquè d'alguna manera marca el pas, o sigui, és la persona que tutela el pas de la criatura a l'adult. I és important per a molts de nosaltres, perquè també passa que és un país que ha evolucionat, que abans la gent no podia estudiar. I aquest pas de l'institut l'ha tutoritzat algú. Jo penso que el professor d'institut és fins i tot una figura que marca el progrés del país. Quan la gent, hòstia, pot continuar estudiant. I és aquella primera persona que agafa de la mà a la gent i no és el meu cas, És a dir, jo a l'institut era una molt bala perduda, era desastre de persona a l'institut. No per res dir-ho, jo sí que anava perdut. Però jo penso que passa per això també, perquè és un personatge que defineix una mica també el país, no? Aquesta voluntat de millora, una classe mitjana que intenta tirar endavant també, és a dir, que de vegades surt, molts professors d'instituts venen de situacions, entre cometes, que gairebé els ha salvat la cultura. No tenien res i han pogut estudiar i s'han pogut dedicar a ensenyar als altres. I una mica és una figura de modernitat. Jo aquí també entro una mica així en calçador, això t'ho estic explicant la meva visió, no que sigui així, sinó que... Però perquè n'hi ha? N'hi ha, bueno, sí. Però per això també fuges i fas coses no tan tòpiques, no sé. Perdona, podeu has dit el títol? El títol no era aquest en principi, però massa gent va dir, és que aquest títol que has posat... No. I aleshores vam estar discutint... Home, la pregunta era quin era. No, això no es diu. I... Ostres, m'ha venit perquè m'anaven apretant i tal, i l'anaven buscant. I allò que et sona al telèfon, que et sona el despertador al telèfon, i que l'agafes, i no sé què vaig tocar malament, que allò que toques algun botó així, em va sortir al YouTube. No sé per què redimonis. Em va sortir alguna del Johnny Cash, sí, potser perquè l'havia estat mirant coses del Johnny Cash, una cosa del Johnny Cash amb el Jerry Lee Lewis. I era com una versió de Great Balls of Fire. I vaig dir, hòstia, gran bola de foc. I vaig dir, hòstia, gran bola de foc, però clar, gran bola de foc no pot ser gran bola de foc, perquè si no, ja, bueno, que té a veure, saps? Tenia un pes ja simbòlic molt gran. I vam anar modificant, i aquesta idea de la... no de la casa que es crema, sinó casa de foc, que fa referència també a aquesta producció de fins i tot jueva, del Talmud, de dir, hi ha un esbarzer que crema però no es consumeix. Hi ha una casa que crema però no es consumeix. I fa referència també a una cosa que passa en el llibre, no? Que hi ha una casa que es crema. I que això genera una història. Doncs bueno, era la casa que té una energia que no t'hi pots acostar perquè crema, no? Però que la gent hi viu, no? Doncs tenia tot això. I després ja quan van donar aquesta portada vaig dir, hòstia, que bé, perquè semblen flames també, no? Sembla algú que... com una foguera mig verda, mig... Vaig dir, hòstia, això sí, aquesta sí. L'anterior no. Tampoc te l'ensenyaré. Molt bé. Doncs escolteu, reprenc només una cosa. És un luxe. Vull dir, no és... Al contrari de tot fustant, és un luxe. I és un luxe sobretot tenir preguntes i comentaris i poder explicar-te així, de veritat. Moltes gràcies per venir i moltes gràcies per haver